imatges d'avui de matí des del Puig de Santa Magdalena a Inca. Una jornada com veus, marcada per aquests núvols mitjans, aquests núvols baixos, que ens han deixat un ambient enterbolit, un dia gris, tot així amb algunes clarianes, i temperatures avui les màximes que han estat suaus. Aquí han quedat en torn als 14-15 graus i el vent també ha estat suau. Bon vespre avui, una jornada que ha estat marcada per aquesta variabilitat, sobretot durant el dematí. Més núvols, cel més tapat, un ambient gris, un dia en general lleig, però de bonança en quant a les temperatures i el vent, perquè avui els termòmetres han quedat en torns 15-16 graus de màxima, unes mínimes que també han estat una miqueta més fredes, i el vent, això sí, ha bufat bastant fluix durant tot el dia d'avui, per tant, una situació marítima també marcada per aquestes àrees de marejó. Però primer de tot, anem a repassar aquestes imatges que ens feis arribar diàriament, i és que veiem aquí els ametllers florits des de Caimari, també amb aquest cel ben tapat per tot arreu, una situació marítima a Menorca, marcada per aquestes àrees de marejol, o una situació molt tranquil·la, de molta bonança. També els estornells típics d'aquesta temporada, amb aquest cel ben tapat, aquests núvols grisos, aquests núvols estratificats que deixaven entreveure el sol també des de l'interior de Mallorca, Alcúdia. Veiem algunes clarianes que han començat a sorgir sobretot a partir d'aquest capvespre, però en general ha estat un dia marcat per aquests núvols alts, aquests núvols estratificats. Ho veiem des de la Savina, aquestes postes de sol vermellenques que en deixen aquesta nuvolositat, i acabant també amb aquesta imatge des de la Ràpita, un cel ben vermell. Unes temperatures que avui han dit han estat suaus, han estat una miqueta més baixes que no pas les d'ahir, i és que veiem com quedàvem avui en torn als 16 graus a Ciutadella, la màxima més elevada a Mahó, apoyant-se també aquests de 9 graus. Aquí han estat una miqueta més elevades, però a Binissalem ja quedàvem en torn a aquests 15, per tant a l'interior de Mallorca ens arraigué temperatures més suaus durant tot el dia. Aquesta nuvolositat no ha deixat que pujassin els termòmetres. També a Santaní, al migjorn, o a Campos, aquests 16 graus, a Eivissa, a les Pitiuses, també, en torn al 17, però les restes han quedat també bastant suaus. I és que les mínimes, aquesta passada nit, també han estat fresques. De fet, a punts del nord de Menorca han quedat en torn als 8. També teníem temperatures a l'interior de Mallorca que fregaven els 5 graus, a Binissalem, al Port de Solla, a Pollença. Això sí, al llevant han estat una miqueta més elevades. Però anem a veure com ha estat aquest transcurs de les hores, aquesta hora baixa, a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat, perquè han dit que han tingut aquest cel tapat. Veiem com aquest front que ha passat damunt les illes durant aquesta jornada ens ha deixat tota aquesta nuvolositat damunt l'arxipèlag, uns núvols que eren alts i que, com veiem, l'hora baixa ja ens deixaven més clarianes. Veiem aquestes clapes de sol, aquestes clapes de clarianes que ens anaven deixant durant el dia. A la península, cel ben destapat, gairebé tot el conjunt, només una mica de vent i temporal marítim al nord de la península Ibèrica, i a l'interior d'Europa, on sí que tenim aquesta borrasca Friedrich, que ha deixat cops de vent de fins a 203 km hora a la muntanya de Brocken, a Alemanya. També a l'interior d'Holanda, multitud d'incidències, però a nosaltres només ens quedàvem amb aquestes pinzellades de núvols alts que n'han passat, i com veiem ara per aquesta roda de Sant Sebastià, aquest vespre ja en deixaran més estones de cel destapat. Per demà veiem com evoluciona el mapa isobàric, i és que en principi tindrem l'entrada d'aire fred que vendrà marcada per aquest vent una miqueta més de mestral durant el dia. Després bufarà més de ponent, però ja diumenge aquestes temperatures que sembla que no variaran gaire. El que sí que tindrem és més estabilitat, sembla que tindrem més estones de sol, però el vent de mestral guanyarà força. De fet, tindrem vents intensos, però ja després, amb vistes a l'entrada de setmana, la tranquil·litat serà el que predominarà. En principi, per demà, ho dèiem, esperam una jornada de pocs canvis, i és que seguirem amb aquesta inestabilitat, sobretot durant les primeres hores. Aquestes temperatures, les mínimes, que quedaran en torn als 8 graus, molt similars als termòmetres durant tot el dia d'avui, aquests valors en torn als 8, 9 graus a Menorca, les màximes que fregaran aquests 14-15 graus, demà tindrem aquesta petita entrada d'aire fred, i amb aquest vent de component nord, que si bé bufarà fluix, avui vespre podria deixar alguns cops de mestral més intensos. En principi, per demà, àrees de marejol per tot arreu, excepte el nord, que al cap vespre podria anar evolucionant una miqueta més, podrien tenir algunes àrees de maró, però en general l'estabilitat serà el que predominarà en quant al vent. Pel que fa a l'estat del cel, ja ho veiem, tindran durant el dematí aquests intervals, aquests cels més tapats, fins i tot
podrien tenir alguns ruixats, que en principi esperem que siguin puntuals, però que podrien anar caigent pel conjunt de Menorca sense ser molt en general, serien precipitacions en principi ocasionals. Després, a Mallorca, seguirem amb aquesta inestabilitat, ho deim durant tot el dematí, seguirem amb aquests núvols alts, aquests núvols baixos, que ens deixaran aquest ambient més entreninat, amb un cel més marcat per aquest ambient grisenc, però a partir del capvespre tornaran a augmentar les clarianes, el vent que bufarà de component nord-oest, aquest vent de mestral, en principi fluix durant el dia, després anirà evolucionant una miqueta més en vistes a diumenge, pel que la situació marítima demà amb àrees de marejol. Les temperatures també en torno als 9, 10, fins i tot 7 a punts de l'interior, aquestes mínimes, per tant, suaus i unes màximes que també quedaran frenades en torno als 14, 15, 16 graus. Podrien tenir alguns ruixats, però en principi seran molt poqueta cosa. A les Pitiuses esperam més variabilitat i és que seguirem amb aquestes clarianes. Podrien tenir alguns intervals de núvols baixos, però poqueta cosa. Allà, més estones de sol, sí que seguirem amb aquests núvols, però més estabilitat, les temperatures podrien pujar una miqueta les màximes en aquest indret, en torno als 16, 17, fins i tot localment als 18 graus, i aquest vent que seguirà bufant de component nord-oest després. Ja cap a l'hora baixa tindrem vents més de ponent. La situació marítima, ho dèiem en principi, tranquil·la. Àrees de maró, amb cops de força 2 a 3, 3 a 5 a punts del nord de Menorca. Després, l'hora baixa, aquest vent més de ponent, però amb una situació marítima que no preveu que tingui canvis ja fins a diumenge. Demà l'estabilitat a demà serà la tònica predominant i la tònica habitual. Diumenge, ho dèiem, tindrem ja aquest canvi de temps, deixarem enrere els núvols, sembla que el que predominarà serà el sol, el cel destapat, aquest ambient més blau, ho veiem, podrien tenir alguns núvols, alguns intervals a punts de la Serra de Tramuntana i també alguns indrets de l'interior, però en general molt poqueta cosa. Tindrem aquesta estabilitat també a Menorca i a les Pitiuses, però el que sí que tindrem serà fort vent de mestral, aquest vent intens, que farà també empitjorar la situació marítima, àrees de forta maró, fins i tot de maregassa, on és que podrien arribar a superar els 2 metres, i cops de vent, com deien, que podrien arribar als 60-70 km/h durant el dia. Després, dilluns, ja sembla que s'estabilitzaria una miqueta més, i és que donant pas a una setmana que sembla que serà molt tranquil·la. L'anticicló guanyarà força, tindrem temperatures que podrien pujar una miqueta, però en general amb poquets canvis, però el que sí que tindran serà molt de sol, poquets núvols durant aquesta entrada de la setmana, fins i tot dimarts podrien tenir algunes boirines a l'interior, també serien poca cosa aquestes boires matinals que van apareixent, però després, a mesura que surt el sol, es van estabilitzant i deixen cels més destapats, i dimecres també seguirem amb aquesta estabilitat, no sembla que serà fins a divendres, ara mateix, que podrien arribar els canvis. De moment, avui vespre, més clarianes, més cels destapats, per tant, d'una revelda de Sant Sebastià tranquil·la. Nosaltres ho acabem de deixar amb unes imatges que ens heu fet arribar d'aquestes postes de sol espectaculars. Adéu, que acabeu de passar un bon vespre.